si la presumpta participació amb la deslocalització d'empreses ubicades a Catalunya per deixar la gent al carrer, que aquestes empreses marxin de Catalunya, la participació amb això, a més presumptament cobrant comissions, és d'una gravetat, és tal escandalós que hauria de provocar la reflexió de tothom, especialment a l'hora de demanar explicacions. I aquí ningú dona explicacions. Aquí ningú dona explicacions. I jo personalment recordo perfectament en aquells dies, quan aquestes empreses estaven negociant presumptament amb el govern aquesta qüestió, jo personalment m'estava reunint amb els sindicats d'aquelles empreses intentant mediar per buscar solucions perquè no tanquessin i perquè els treballadors no es quedessin sense feina. I avui sabem que presumptament, mentre alguns estàvem treballant per intentar impedir-ho, des del propi govern es facilitava presumptament això i a més es passava després al platet. És d'una gravetat extrema i jo crec que obliga a tothom una reflexió serena i profunda sobre la possibilitat de que això sigui veritat. I per descomptat, obliga necessàriament a que el president de la Generalitat doni una explicació convincent sobre aquests fets. No n'hi ha prou amb sortir-se'n com si res, dient que és normal que un govern intervingui quan una empresa té dificultats. Seria normal intervenir per evitar el tancament. Seria normal intervenir per evitar que els treballadors es quedessin al carrer. Però jo pregunto, seria normal intervenir per facilitar la deslocalització i que els treballadors es quedin al carrer i que després vingui algú del propi partit a cobrar una comissió a través de l'empresa que factura pels serveis de consultoria d'aquesta deslocalització? Això també seria normal? Oi que no? Oi que no? I això no exigeix una explicació i una clarificació? No és suficientment greu perquè se li dediqui una mica de temps a aquest tema? Es ventila dient que és normal i s'ha acabat?